Kentucky Calella, on he vist la meva primera pel·li, on he vist moltíssimes de les pel·lis quan era petit, doncs és un plaer. I més amb la meva família, amics i tothom que vingui. Bueno, una sensació brutal. A veure, no sé, jo crec que per aquí a Catalunya, segurament. La idea és després poder anar a alguna plataforma que estigui allà. L'únic que tenim Pajaritos, que potser segueix distribuint-se en l'altre lado del charco. Veurem si li donem una segona vida en aquests festivals que hi ha per Sud-amèrica, que agrada molt aquest tipus de gènere. Sí, però Ave Maria 2 no. Però sí, no. Jo, bueno, com molts directors, estem constantment pensant en guions, en històries. I, bueno, idees n'hi ha. Veurem quines es materialitzen, quines queden al calaix. Tinc idees de pel·lis, de sèries, i veurem si es traslladen a la pantalla o no. Ave Maria no, ja t'ho dic perquè ja al final, que no desvetllarem, ja queda bastant clar que és conclusiu i queda tancat. Però tant de bo que tant el Pol com l'Adrià puguin seguir fent cinema perquè tenen un llenguatge propi molt maco, molt màgic, no? Aquest realisme màgic que ells toquen, i són històries molt intrigants, molt misterioses. M'agrada molt com expliquen i el que expliquen. Que tenen com un imaginari molt malaltís, no? També és així com... És psicoanalitzable. Sí. És una mica turbi. Però bueno, també he escrit altres coses, eh? De fet, fa poc amb l'Anna vam estar rodant un curt de temàtica realista, LGTB, molt maco, no passaven coses rares. Així que ja veurem la següent pel·li que serà.